La policia local realitza un curs de simulació de rescat aquàtic per millorar la seguretat en la mar. L'objectiu és preparar el cos de seguretat per oferir una resposta efectiva en cas de que fos necessari de cara a l'època en la qual no hi ha vigilància per part de la Creu Roja o el seu horari de vigilància hagi conclòs. Anem a presenciar un simulacre de rescat aquàtic i la seva posterior reanimació. Com sabeu, la platja de Gandia és una zona molt concurrida, sobretot en el que és l'època estival, i tenim que estar preparats per a qualsevol emergència. Agrair tant als efectius de la policia local com els de la Creu Roja el que puguen estar preparats per una contingència d'esta magnitud, i se trata de tindre tots els serveis a l'abast del turista per a que ante qualsevol inconvenient o ante qualsevol problema que pugui sorgir. Aquestes pràctiques són una part més d'aquesta formació contínua, és a dir, aquesta és una pràctica en col·laboració amb Creu Roja, i després ja estan les tasques de reanimació, els cursos que tenim per a tota la plantilla.